Bé, els dilluns, no sé si ho sabeu, però el Guillem ens fa un rànquing de coses. A on? A on? Aquí. Què té el Guillem? Entra, entra. Escolta una cosa. Avui he sentit... Perdó, es pot dir? Home, no sé, està en antena, diguem-ne. A veure què vas a dir. Avui he sentit per ràdio que és el Dia Mundial del Pene. Que sí. Has sentit, eh? Del penis. Del penis, no? Bueno, com li vulgui dir... No sé, demà és el dia... És del peine, perquè tu no saps dir kiwi, és del peine i desconfós. Demà és el Dia Mundial de la Gent Gran, per cert, que volia dir-ho, i una abraçada a tota la gent gran que ens mira. Vosaltres, no sé si ho sabeu, però sou gent gran. Per tant, demà... No, i tant que ho sabem. Ja passem de vells. Acumulació de joventut, perdona. Doncs a veure si el Guillem ens contagi una mica de la seva joventut. Bé, és que després del que acaba de passar aquí, no sé si ho podrem millorar, eh? Ja, ja, no ho sé. Estic per trucar directament a l'APM perquè treguin-ho dels kiwis el dia del pen, eh? Avui el Guillem ens porta una cosa que són els TikToks. Sí, que no sé ni si sabeu el que és el TikTok. Bueno, algo així. TikTok no coneixeu TikTok. A veure, Pepita, què és el TikTok? No ho sé, però és algo... Jo no el tinc, jo no ho sé. Que fa gràcia, n'hi ha que estan bé, hi ha coses que surt del TikTok, que està bé. Sí, ja ho tinc. Sí, home, és clar. És això dels vídeos. TikTok, és això, exacte. Sí. Tu tens TikTok? Sí, en el telèfon. TikTok et fa el rellotge, però tu TikTok no tens. Doncs què tinc? Deus tenir Instagram, no? No, no, TikTok. Facebook. TikTok i Facebook tens. Facebook. Ara no el porto, però surt amb les lletres. Sí, surt amb les lletres, diu. El TikTok és l'aplicació aquesta que entres i et van sortint vídeos i pots estar 3 hores i segueixes a l'aplicació. Sí. Perquè et van sortint coses curioses. És com Instagram, perquè t'entenguis. Bueno, Instagram... Francesc, no saps de què va, no, això? No, no, jo no. Jo tinc el telèfon per telefonar. Perquè em telefoni i per mirar quatre animalades. I per mirar quan és el dia del pene, saps? Ah, el dia del pene. No ho diguem més vegades, perquè al final es cridarà l'atenció. Oh, però ho he sentit, eh? No. Ah, vale, no ho he buscat. Bé, avui el Guillem es porta TikToks que parlen de Badalona, o sobre Badalona, oi? Sí, he buscat el hashtag Badalona a TikTok i he fet un recull dels vídeos que m'han semblat més curiosos de l'aplicació. I si us sembla, comencem amb el primer, perquè he trobat un talent ocult al barri de Sant Crist. Ah. Que tú te pones y enfrente de mí, por si acaso me caigo para atrás. Y empújame el columpio, y empújame el columpio, y empújame el columpio. I és moltes vegades pel carrer. És un veí del barri de Sant Crist que a vegades deleita els veïns amb balls com el que acabem de veure. I és un dels vídeos més curiosos que he trobat de Badalona a TikTok. Sí que és veritat que no té moltes reproduccions, però mira, jo crec que es mereixia sortir a la televisió amb aquest art que té el Quini. Amb una pregunta. Digues, a veure què vas a dir, Francesc, que avui ens tancarà la paradeta. Què vas a dir? Llavors, això, què hi guanyen ells? Què hi guanyen ells? Res. Home, si tens moltes visualitzacions, és a dir, què fa negoci a TikTok? Això és negoci. En aquest cas, no. En aquest cas, no, però si tens moltes visualitzacions, doncs hi ha, no sé, empreses de publicitat que es posen en contacte amb tu, que t'ofereixen diners perquè publicitis coses. Hi ha canals de TikTok que segurament tenen moltes més audiència que canals de televisió, avui en dia. Ah, sí. I tant. De fet, en veurem alguns. Però anem al top 4, que en aquest cas és un trend d'aquests... És el 5, crec, eh? Ai, top 5, perdó. Sí, ja no sé ni què llegeixo. Top 5, que és un tren d'aquests que es va fer conegut a TikTok, on la gent... Explica'ls-hi. Un tren és com un... És un tren. No, però no és un tren de xucu-xucu, eh? Ah, no? Un tren amb de final. És com un vídeo recurrent que publica la gent amb el mateix estil tots. I aquesta noia, en aquest cas, posava en text què li suposa viure a Badalona. Són aquestes les preguntes que li fan. Això és un tren de TikTok, sí. Un autobús, home. Que poses coses que em passen per ser de Badalona. En aquest cas posava que els seus amics li diuen em trauràs una navalla, els prejudicis de sempre de Badalona. O botes a l'Albiol. Està molt mirat ara, la navalla, eh? La navalla, sí. Està molt mirat ara. És cert. És veritat que aquest cap de setmana més... Sí, sí. Què més? Passem al top 4. Top 4. Ara sí. En aquest cas és un perfil de TikTok que recull vídeos curiosos de l'influencer Auronplay i parlava de Badalona, també una mica malament. Pensa de Badalona.
era de Badalona, que era donde yo vivía, en una playa donde si ibas, morías. Probablemente o te robaban, ¿no? O en el mar estaba tan tóxica el agua que pillabas ébola. Con lo cual yo seguía la costa e iba pues un poquito más adelante y ahí iba al Montgat, el Masnou, etc, etc. No, no, no. O sea, yo a la playa de Badalona habré ido dos veces y una de ellas me quisieron robar. O sea, ahí en la playa se juntaba lo peor de lo peor. Y además estaba, está la playa y un McDonald's. Bueno, imagínate. Imagínate lo que era eso, claro. I además en mi sang. Home, una mica exagerat, també, no? Ell parlava de la platja, diu que quan ell era petit, no, diu? Sí, quan era ja petit, que potser fa 20 anys o així. Sí. Bueno, home. No, és que no ho sentia. Fes un resum. Auronplay doncs, es queixa que quan era petit i vivia a Badalona no s'atrevia a anar a la platja perquè entre que l'aigua estava bruta i que li feia por la gent que hi havia que la podien robar o tal, que el podien robar i tal, pues que no anava a la platja i que se'n anava al Masnou o més cap amunt. 20 anys, 20 anys que era el... Però bueno, jo crec que exagera una mica, de totes maneres... I tant, que ja era. De totes maneres... La platja estava bruta. De les fàbriques. Quan ell era petit. De les fàbriques. Quan hi havia el quitrà. Però no robaven, eh? Està parlant de 20 anys enrere. 20 anys era el 2004. No, estava bé, no? Clar que estava bé. I de totes maneres, ho està dient des d'Andorra. Aquest va venir aquí a la platja Badalona. Aquest vivia a Badalona. És un dels influencers o dels... No duria anar, duria anar només un altre. Un dels youtubers més importants que hi ha a Espanya ara mateix. De totes maneres, ho està dient des d'Andorra, que no hi ha platja, en aquest cas, aleshores. Mira. Això allà no sé. Hi ha gel, allà. Vinga, va. Vosaltres recordeu la platja quan estava molt bruta. Sí, home, però això... Que no t'hi podies ni banyar. Sí, però això estem parlant de... Als anys 80. 980. Sí, bueno, sí. I aquest any has pogut anar a la platja o no? He pogut anar a la platja amb molta dificultat. Perquè hi ha el foradot aquell. Perquè hi ha anat, ha caigut la meva germana, ha caigut una amiga, jo no. Però... Estava, sí, ja pensava que parlava d'aquest any. I com van treure les cordes, que van treure les cordes, que van trigar a posar-les, també. Quines cordes? Allò que t'agafes per no caure. Ah, que això ho van treure, també. Per allà on estem, em van treure... Però és que les van tallar, els gamberros. Ah, això, els van tallar, sí, sí, perdó, els van tallar. Els gamberros, diu. Els gamberros, home. Sí, sí. Les navalles. Són gamberros. Posen una cosa pels avis... Té tota la raó. Va, anem al número 3. Vinga, anem al número 3, perquè és un misteri sense resoldre. Bueno, familia, pues estamos aquí en la playa de Badalona. Nos hemos dado cuenta que hay algo allí en el mar, supergrande. No sé si lo veis. Ens està ensenyant com una figura que es veu per l'horitzó de la platja de Badalona. Com veieu que és això com una mena... Sembla un vaixell, però no ho és. És un vaixell, però que es mou molt ràpid i és com una prolongació del mar. No sabem exactament què és, però aquests vídeos a TikTok... No té forma de vela, de fet. Una barqueta que se'n va volar. Aviam, sí que podria ser una barqueta. Jo crec que segurament... Però sí que és cert que amb els píxels i el zoom del vídeo de TikTok no s'acaba d'apreciar el que és, però en tot cas a TikTok aquests vídeos ho peten molt perquè en aquest cas té 102.000 reproduccions i un munt de comentaris de gent comentant possibles causes d'aquesta figura que apareix pel mar de Badalona i no és la primera vegada més que ho fa aquest TikToker que és el Lirio Family, que imagino que entre altres coses doncs, es dedica a generar una mica de polèmica amb aquest tipus de vídeos. Però en tot cas jo crec que segur que deu ser una vela o alguna cosa per l'estil, eh? O inclús, vés a saber, que no l'hagi posat ell. Jo diria que és un patinet d'aquests. Un patinet de vela, no? Un patí de vela. Jo diria que és un tauró gegant. També podria ser. Espera que filmarem una pel·lícula. Un megalodon, es diu ara. Vosaltres heu vist megalodons? No, no, s'havien extingit. Què més? Vinga, va, top 2. En aquest cas, un dels tiktokers més influents de Badalona, que és l'alcalde Xavier García Albiol. És que no falli. El avión tiene poder, el avión tiene poder, el avión es poderoso, el avión... Aquest TikTok ja és de fa temps, però va aprofitar que un grup de música va anar a un restaurant mentre estava menjant i li van dedicar una cançó escrita especialment per ell. No, no, és la cançó de Gitana Hechicera del Peret, aquella de Barcelona tiene poder, adaptada a Badalona. Adaptada a... Bueno, no, Badalona no, diu Albiol tiene poder. Ah, però també diu Badalona, no? Ah, Albiol tiene poder? Crec que sí, crec que s'escolta Albiol tiene poder. Li van adaptar aquesta cançó i aquest vídeo té 194.000 reproduccions. De tots els que he buscat, jo crec que és un dels que més reproduccions pot tenir.
I aquest cobre? És molt obvio. No crec que cobri. No ho sabem, no sé si té ingressos publicitaris. Però sí que és cert que a TikTok hi ha una versió que si arribes a uns certs seguidors doncs pots demanar diners per cada reproducció que tens. Rosa, tu que tens TikTok, doncs planteja tu. No sé. Bueno, el que no sé fer és posar coses. Millor. Sí, sí, home, no t'enredis. Home, però segur que arribaria lluny, sí, també. Sí, funcionaria, eh? I vaig molt amb cuidado a tocar botons. Et fa por, no? Sí. Aviam què publiques. Sí. Bé, anem al número 1, que és curiós. Vinga, número 1, sí, és curiós, perquè aquest sí que té moltíssimes reproduccions i no és cap cosa així molt estranya, sinó no, que és un perfil de TikTok que es dedica a publicar imatges antigues, en aquest cas, de Badalona. Això és Badalona Recuerdos, si no vaig errat. No és Badalona Recuerdos. No, no, és un perfil de TikTok que es diu Eloy FS 1983, que si entreu al seu perfil únicament publica imatges de recurs antigues de diferents ciutats, doncs de Barcelona, de Sant Adrià, el port de tal ciutat, el port de tal poble... Això és l'Illa Fredera, no? Semblava l'Illa Fredera, això. I he trobat aquest vídeo, que és dels recursos d'imatges de Badalona de 1990, que arriba a 310.000 reproduccions i el perfil d'Eloy FS, que només es dedica, recordem, a publicar imatges antigues de diferents poblacions del món, doncs 76.000 passats de seguidors. No està gens malament. També hi ha lloc per la melancolia a TikTok. Això sí que us agrada, no? O sí que us agradaria, no?, veure vídeos antics. Sí. Tu no, a mi sí, m'agrada veure. Si soc d'aquí, vull dir, m'és igual, Badalona. No, jo a mi sí que m'agrada. Coses de Badalona antigues m'agrada molt. Home, trobo que és curiós, no? No, però Pepita, d'on ets? De Tallà. Ah, de Tallà, és que no ho havia dit, no? Havia dit que era pagesa, però no sabia... De Tallà. Ah, Tallà. Província de Masnou i Ducata. Però quan fa que estàs aquí a Badalona? Ui, mare de Déu, molt de temps, massa temps. Menys 40 anys. Sí. Home, dos 40 anys. Ho veies pràcticament de Badalona, no? T'hauria de fer gràcia veure coses d'abans, no? Ai, sí, molt il·lusió em fa. Oh, quina il·lusió. Bé, no li ha fet gràcia, no, Sartan? Molt, una il·lusió boja. Té il·lusió d'haver-nos conegut. Bé, doncs, Rosa, Francesc i Pepita, moltes gràcies. Guillem, recordem els espectadors. Ah, pensava que no em donaves les gràcies. No, també gràcies, però tu cobres per estar aquí. Home, ell cobra, és diferent. Ell sí. No massa. Gràcies, ella d'obeir ordres i callar, ja està. Bé, donem pas, o recordem que teniu moltes maneres de seguir aquest programa justament a través de xarxes socials. No et perdis el millor contingut del Badalona 360 a les nostres xarxes socials. Pensa que fins i tot la Dulceida s'està plantejant seguir-nos a Instagram. Potser sí, Badalona mola. I si vols estar al dia del que passa a Badalona, també som a la xarxa X. Que se li va tirar la garsa al cap al nen i amb el bec li va fer una ferida. Connecta amb el Badalona 360, connecta amb la ciutat.